La primera fase territorial per al Campionat Nacional de Catalunya en edat escolar de Palamós va aconseguir reunir un bon nombre de nois i noies de les categories Alaví, Benjamí, Infantil i Cadet de clubs gironins. Entre ells, els Amics de la Pineda Fosca, el Vilabrú, el Montràs, els Amics de Palafrugell, Parlavà o el club organitzador, el Palamós, on les villes catalanes són un esport relativament jove, però amb un creixement força ràpid gràcies a la bona tasca de la Federació Catalana de Villes i Bowling i a la feina també del Club de Villes Palamós i a les seves diferents accions. La acción que estamos tomando es la que hace tiempo que vengo teniendo en cuenta de que se juegue a villas en Palamós. Hace 3 años atrás nadie sabía lo que eran las villas en Palamós. Nosotros estamos intensivando mucho en que jueguen los niños, promocionando, jugando los colegios, dándole material deportivo a los colegios para que ellos en la hora de educación física puedan enseñarles este juego. Hace poco hemos estado dando promoción de este juego en el Ruiz Jiménez. El otro día estuvimos en el Vilarromá. O sea, ya en Palamós prácticamente lo que son las villas catalanas ya las conocen casi todos los colegios. Nens i nenes de tot el país prenen part a les diferents fases territorials del Campionat de Catalunya. Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona disputaran 2 fases de classificació pel campionat que tindrà lloc l'any vinent i que aplegarà més de 200 participants de villes catalanes. I alguns dels que hi seran van estar presents a la competició gironina, precisament una de les províncies catalanes on aquest esport ha experimentat un creixement més ràpid en els darrers anys, sobretot entre els més menuts, gràcies a la promoció que s'està fent a les escoles, on es comença a practicar durant les classes de gimnàstica amb un joc de promoció facilitat per la pròpia federació. Amb aquesta iniciativa són molts els nens i nenes que ja practiquen les villes catalanes arreu del territori gironí, però no són els únics, ja que els més grans també contribueixen a l'èxit de les villes amb la creació de més clubs, tasca en la que la federació també és cabdal amb el seu assessorament. El que és el tema de la vida de les villes és molt bona. Avui s'ha vist una mostra, estem parlant de que només s'ha incorporat aquest joc a nivell de comarques gironines fa 7 anys. A partir d'aquí hi ha uns 200 afiliats a nivell de Girona i a més ja no només se juga a lo que és la comarca del Baix Empordà, sinó també hi ha equips com per exemple de Cassà, de la Pineda Fosca o fins i tot ara que és una altra lliga de Lloret o per exemple de Breda mateix. La primera fase territorial del Campionat de Catalunya escolar va concloure a Palamós amb uns excel·lents resultats, amb uns llançadors que van demostrar molta punteria. El millor dels cadets va ser David Flores, del Club Palamós, que va acabar la seva participació amb un total de 77,7. D'entre els alevins va brillar Núria Salvà, del Club Amics de la Pineda Fosca, que va ser la millor amb 74 punts i 6 bitlles. I en categoria infantil, Ivan Bota, també dels Amics de la Pineda Fosca, va aconseguir 83 punts i 8 bitlles. La segona fase territorial tindrà lloc a Montràs a principis de l'any vinent, probablement la mateixa població que serà escenari de la final del Campionat de Catalunya.